L'entrevista. Jesús Torrent és un jove i talentós artista nascut a Arbúcies, amb una passió innata pel món de la música. Els primers passos en l'aprenentatge musical se situen al seu poble natal, on va descobrir una connexió profunda amb la música, que el portaria molt més enllà. Amb aquest entusiasme va decidir ampliar els seus horitzons musicals, estudiant a Girona i posteriorment a Barcelona, dins el prestigiós taller de músics. El jazz esdevingué una revelació per ell, captivant-lo completament i marcant el rumb de la seva carrera. En aquest camí va tenir l'oportunitat d'aprendre al costat de figures reconegudes com Joan Chamorro, qui va influir-lo significativament en el seu desenvolupament com a artista. Amb dedicació i talent, Jesús Torrent va passar de ser l'alumne a convertir-se en un professor de llenguatge musical i guitarra, transmetent la seva passió als altres. A més de la seva tasca docent, ha desenvolupat una carrera prolífica com a intèrpret, col·laborant amb diverses formacions musicals. Actualment, forma part del projecte JazzCat, un conjunt que desenvolupa melodies populars catalanes i les arrangen en un context de jazz. Jesús Torrent és, sens dubte, un exemple de com la música pot transformar una passió en una vocació i de com les arrels culturals poden reinventar-se per dialogar. Quins van ser els teus inicis en la música? O sigui, la música, mira, era de les coses que recordo més de petit. La meva àvia anava al mercat i en vez de comprar-me joguines o coses típiques d'un nen, jo li demanava que em comprés cintes de casset. I ella em va regalar el primer casset, que era un casset que em va portar d'Andorra, hòstia, no sé, devia tenir 5-6 anys, i hòstia, recordo que vaig tornar a l'Aero, allà ja, això, escoltant música, ballant i posant cintes, i això ja sempre va anar creixent, a mesura que vaig tenir més accés a més material musical i també a les possibilitats de gravar i tot el que vaig anar, no? I llavors recordo que als 13 anys, més o menys, hi vaig dir als meus pares: ostres, a mi m'agradaria una guitarra. I els meus pares m'estimen molt, i sempre hi són allà presents i tal. Però em van dir: va, mira, no m'atabalis, que tenim feina. Em vaig quedar... Bueno. I llavors va ser fins als 17 anys, que tenia estalviat, no sé, al voltant de 100.000 peles, doncs vaig anar a comprar una guitarra i un ampli, i a partir de llavors ja va ser un camí que mai més he deixat. Per això, o sigui que als 17 anys és quan començo a tocar. Però abans, la música sempre, fins i tot als 16 anys, de fet, abans dels 16 anys, ja treballava en un local que es deia Sipaio, Arbúcies, posant música, i vaig estar allà 5 anys també treballant i posant música. I o sigui que la música sempre hi ha sigut, d'una manera o altra, des de molt petit. I als 17 anys començo a tocar. O sigui, els inicis són aquests. Quan tinc una guitarra, hòstia, tardo res i deixo tot. O sigui, deixo els amics, en certa manera, i em poso a tocar i estudiar, i fins a arribar a les èpoques de més estudiar, que eren, jo què sé, 10 hores al dia i diumenges inclosos, no sé, durant 2-3 anys, quan estava fort estudiant. Així, més o menys, és això. Quan vas decidir que la música seria el teu mitjà de vida? Ostres, decidir que la música seria el meu mitjà de vida és una cosa que no vaig decidir-ho. Va venir, i és una de les coses més espectaculars que recordo. Hòstia, els primers moments, no recordo quin primer, potser sí que hi tinc una imatge d'algun... però no sé quin és el primer moment, que em donen diners per fer el que més m'agrada, el que faig i el que feia, o sigui, amb tota la meva, el meu desig i la meva voluntat que tenia. Llavors, això, quan passa, comença a passar cada vegada més, i sí que arriba un moment que, ostres, puc viure de la música. Uau, això és una de les coses que agraeixo encara ara cada dia, i una sorpresa, perquè sí que saps que hi ha gent que ho fa, no? Però que et passi a tu,
és com aquelles coses al revés dolentes, no? Sí que hi ha gent que li passa, quan et passa a tu que tens un... no sé, doncs aquest és al revés, una alegria. Quan ho vaig decidir no, va venir, però evidentment tard ja, perquè com t'he dit abans, als 17 anys començo a tocar i a estudiar, o sigui, vaig començar a guanyar diners amb la música als 25, potser el primer d'algun lloc o altre, o 20, quasi que com tu abans, potser algun bolo ja ens pagaven, ja es pots imaginar que no era més significatiu que res més, no? I quan ja m'estabilitzo, per exemple, a partir de l'any 2000 és quan ja estic treballant en aquesta escola, i abans ja havia donat alguna classe, o sigui, sobre el 2000, i a partir del 2000 poc ja estic vivint entre les classes i els bolos de la música. Quins són els teus referents musicals? Referents musicals depèn de l'estil. Són uns quants, o sigui, si em moquen l'estil que més me sento a gust tocant, que és el jazz, comptant que el jazz l'any 2024 és tot el que permet a un músic expressar-se. En aquest context actual hi ha el Pat Metheny, que és un músic que he seguit molt i que he treballat perquè m'encanta la seva trajectòria musical, la seva música. El George Benson també és un altre guitarrista que he estat treballant i que m'encanta, però com ells he anat més enrere a buscar les arrels i també, ostres, el moviment del bebop, l'època del bebop és per mi superinteressant com a referent, i a Wes Montgomery en aquella època, saxofonistes, Sonny Stitt, Sonny Rollins. Aquesta època potser també és, en el moment que estudiava molt, és la que més havia treballat i la que per mi m'ha donat més bagatge a nivell de guitarrista. Però clar, per mi aquest context és un. Hi ha altres estils que també m'interessen molt i que els toco, rhythm and blues, funky, i en aquest context per exemple hi ha el Robin Ford, que també és algú que he treballat i que m'encanta. Un altre estil vinculat també així més al jazz, però que és peculiar, és un altre camí, que és el camí del manouche, del gypsy jazz, on el Django és també referent i que també l'he treballat. Si vaig cap al rock and roll, que no el toco tant, però l'he tocat i m'encanta també, l'Angus, de CDC m'agrada molt com toca, el B.B. King en un context més simple, però més net, més acurat. Seria tot això, així per sobre. I llavors també hi ha un altre camí que per mi és un referent, que és el de la música llatina, amb Jobim, que seria la icona, no? En l'aspecte sobretot de bossa nova i samba, que són els que més m'hi ha costat. El flamenc també he anat a buscar alguna vegada coses de mà dreta, que m'han anat molt bé. Sí que tinc uns referents com a músics, però no només com a músics, sinó com a context, com a estil, més aviat, que no junt, evidentment, l'estil el fa músic també, no? Per això he anat a mirar diferents estils, agafar d'aquí i d'allà el que en aquell moment m'era útil i jo tenia accés, i així he anat fent el camí. Actualment alternes la docència i les actuacions. Sí, actualment i des de fa anys, perquè no he tingut la sort, entre cometes, de poder viure exclusivament de tocar. Dic entre cometes perquè potser tampoc l'he tingut, perquè és que m'agrada ensenyar. Tant com fer bolos, a vegades sí, no? Si quan treballes amb gent que té ganes d'aprendre, o amb grups que tenen ganes d'aprendre, uau, hòstia, em dona una força i una presència d'estar allà i
i de compartir, de crear, també és una creació la docència, no? Quan està de veritat. Llavors, això, sigui perquè és un camí que a mi m'ha sigut més accessible o perquè m'agradi i tal, sí, econòmicament visc més de la docència que no del directe, del tocar, no? Com a músic. Tot i així, bé, tinc sort de que els dos camins estan florint, diguéssim. Sempre els haig cuidant, és el meu camí, no hi ha dia que no el cuidi, evidentment, i hi ha fruits de tot arreu, sí. Quines són les bandes amb les quals col·labores ara? Ara mateix l'ara i de fa uns... Bueno, el més antic ja fot anys. O sigui, dic ara que aquestes 3 bandes estiguin funcionant, 4, i d'això, fa uns 3-4 anys. D'aquestes 4, la més antiga és Jascat, que si mal no recordo vam començar el 2008-2009, que va començar sent un trio amb en Xavi Torrent i en Pere Coma. Llavors es va transformar en quartet, que va entrar l'Andreu, ara no me'n recordo, i en Manel Fortià, Andreu Vilan, sembla que es deia. I llavors això va tornar a canviar i aquest quartet en el segon disc va entrar en Franco Molinari i en Pep Solà, que és els que som ara. I ara, justament, estem engegant un tercer disc. Estem començant a preparar un tercer disc. Aquesta és la banda que més anys fa que estic, diguéssim. Però no és la que més bolos té, sinó que és la que menys bolos té. És una banda peculiar perquè el solista és un flabiol. I el repertori fins ara sempre agafàvem temes populars catalans i els arranjàvem. Per això ja el segon disc va començar a canviar, hi van temes propis i ara van més temes propis. Llavors, no sé, sí, perquè no acaba de ser una banda de jazz típica o perquè en el món tradicional on hi ha el flabiol tampoc ens volen perquè no fem tradicional, no sé, mai acabem tenint molta feina, però sona de collons. I ens ho passem bé i aquí estem sempre amb tranquil·litat. Llavors l'altra banda que fa també anys, crec que l'altre dia parlàvem amb en Jordi, em sembla que fem 7 anys aquest any, és Radio Cincinnati, que aquesta sí que és amb qui faig més bolos, perquè és dels projectes el més comercial que tinc, que és un duet, i la cosa així curiosa és que el públic escull el repertori que tocarem. A partir dels hi deixem un menú a les taules i la gent diu la 69, que és el número més alt que tenim. Hi ha 69 cançons, i la 4, la 20, la 32, i pugen a cantar també, tenen un micro obert. L'altre amb qui vaig és un animal d'aquests salvatges d'escenari. Bueno, és un show. I això és un repertori per tots els públics. Llavors l'altre projecte és Soul of Sound, que és també aquest, vam començar a duet amb la Mia, llavors vam anar a trio amb l'Edgar, llavors vam anar a quartet amb en Roger i en Surt, bueno, d'això de Sant Hilari, en Pau. I deixem obert sempre la possibilitat d'anar a duet, d'anar a trio, d'anar a quartet, però fem molts bolos de duet. Pel tema preu també i és un duet bàsicament de versions de soul, però també en temes propis. I busquem una coseta així una mica delicatessen o una mica especial. És un repertori molt curiós també en aquest aspecte de ser algo original, encara que ja estigui fet. Sempre hi ha arranjaments encara, no són covers, són versions. I després el projecte més nou que tinc és Tras, que aquest també és molt bonic, amb la Caral i la Clara,
És un trio de jazz, pues, molt femení. Vull dir que hi ha dues noies i es nota. El repertori està dins del context del jazz, però no sé què dir-te, la sonoritat és molt acurada, molt tendra, i el fet també d'haver-hi bateria és més íntim. I amb aquesta formació, hòstia, fa uns 3 anys que estem funcionant i Déu-n'hi-do el trajecte que hem anat fent uns quants bolos ja, i cada vegada estem més empastats i sona millor. Aquests 4 projectes són els que ara tinc sempre a punt per anar a atacar, per anar a l'escenari.